Benvingudes de nou a un nou programa de 3D, esta vegada des de la seu de Compromís en la ciutat de València. Avui entrevistem a una persona que podríem definir com tot terreny. Ha estat en la política municipal, ha estat en la part orgànica i ara està també en la Diputació de València com a vicepresidenta. Avui tenim a Maria Josep Amigó. Entra. Maria Josep, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres així en 3D, per acceptar la nostra invitació. Com saps, estem fent una ronda d'entrevistes a persones del blog, del valencianisme, de Compromís i de l'entorn, i són totes al voltant un poc del que és el Congrés del Blog que tindrà lloc en juny. I bueno, tu actualment eres vicepresidenta de la Diputació de València, però ens interessa més la teua trajectòria com a militant valencianista, la teua trajectòria dins del partit i que ens contes un poc com ha sigut un poc la teva evolució. Per això m'agradaria començar en una pregunta que està relacionada en un congrés del blog, però no en l'actual congrés del blog, sinó en uno que tu també coneixes, que és el que va ser en 2003, en el qual tu presentares una candidatura i va ser un congrés molt renyit, perquè estava la teva candidatura, la que encapçalava Enric Morera, i al final va guanyar Enric Morera per 2 vots. I a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció que a pesar d'això i de que va ser un moment segurament de tensió interna i probablement de que se generaren 2 postures fortes, tu vas continuar militant i vas continuar al peu del canó, no? Creus que per a guanyar hi ha que saber perdre? Bueno, primer que res, moltíssimes gràcies a vosaltres, Amadeu, per comptar amb mi, un plaer, de veritat, estar ací. I bé, jo, la veritat, quan pense, mare meva, tire la vista enrere, jo sempre pense que jo sempre he estat a la disposició del projecte, del nostre projecte del valencianisme, i quan pense què em va moure a mi a entrar en política, doncs jo venia del moviment associatiu del meu poble, jo soc d'un poble xicotet de l'Horta Nord, de Bonrepòs i Mirambell, i jo sempre havia estat molt implicada en la lluita pel territori, la lluita per la nostra cultura, per la nostra llengua, i en un moment donat vas donar el pas de presentar-me com a regidora, com a cap de llista, en l'any 99, perquè considerava el que sempre hem dit, que la política que no fem nosaltres la fan contra nosaltres, i que si volíem acabar influint de veritat en la nostra societat i treballar per les persones i per el nostre projecte polític, havia de ser des de les institucions. I la veritat és que en aquell moment vas decidir donar aquest pas. Em vaig implicar també molt ràpidament en la vida organitzativa del partit, vaig entrar a formar part de la primera executiva del blog l'any 2000, i per a mi sempre penso en positiu i sempre penso que aquests projectes de tots i de totes, evidentment, i que jo sempre he treballat per al projecte, i penso que tots els companys i companyes que han estat allà al capdavant de les executives o de tots els diferents congressos que han hagut, sempre han estat per a millorar el nostre instrument, que en aquest cas és el blog i Compromís, i jo això era la meva idea, vull dir que sempre he mirat en positiu i sempre he mirat capdavant, perquè l'important no sóc jo, ni la meva posició en ningú moment de la meva vida allà on he estat, sinó el nostre projecte, i el poder treballar, el poder influir en millorar la vida de les persones, que crec que és per a lo que nosaltres estem en política. Claro, i en aquell moment entenc que tu entenies que representaves a un projecte que volies encapçalar, que volies dur a terme, i per això te presentares. A més, comentàvem abans que eres una persona jove en aquell moment i te vas tirar al ruedo, per dir-ho així, te vas presentar i no va eixir com t'haguera agradat que haguera eixit, no? Jo en aquell moment tenia 35 anys, perquè estava fent memòria i sembla que no, però ja han passat uns quants. Tenia 35 anys i, clar, en aquell moment sempre quan fas una cosa sempre la fas perquè intentes que penses que el que tu representes, que evidentment no eres tu i un equip de persones que estan al teu voltant, que és bé per a la teva organització. En aquell moment pensaven que era important donar aquell pas i el vam donar, i sí, me'n vas tirar endavant, de veritat que no pensant en que el resultat poguera ser un altre, sinó perquè pensava que calia donar aquest pas, i el vas donar. I evidentment pense que altres companys que em van acompanyar en aquell moment van considerar que l'havien de donar. Jo sempre ho vaig fer molt en el sentit d'equip, per a mi sempre ha sigut molt important treballar en equip, mai he pensat que les coses s'han de fer de manera individualista. Crec que el projecte és de tots i de totes, dels que estan en un equip o en un altre, però evidentment sempre al final el que cal és enfortir el nostre projecte. I en aquella idea ho vaig fer, perquè considerava que en aquell moment calia donar aquell pas, i bueno, doncs ahí està la hemeroteca i el que tots i totes sabem que és el que va passar en aquell congrés del 2003. I com és el dia després del congrés? Vull dir, com
reprens la teva militància després d'haver perdut un congrés per un marge de només 2 vots, una cosa tan ajustada? Suposo que seria un moment també de reflexió, de dir, bueno, com he d'enfrontar aquest moment, com hem d'encarar-lo? Jo en aquell moment, bueno, ho vaig tindre claríssim. Aquella era la direcció del meu partit i aquell era el meu partit. El projecte no era meu, el projecte és de tots i totes. Aleshores, jo, si això havia decidit els meus companys i companyes, jo vaig seguir treballant, que no podia ser d'una altra manera. Jo era ja regidora del meu poble, que encara soc, i vaig seguir treballant des del meu poble, des de la meva comarca, evidentment no des de la direcció del partit, perquè no havia estat triada per estar en la direcció del partit, però mai he deixat de sentir-me part d'aquest projecte, perquè jo sempre ho he pensat, independentment d'on estigues en cada moment, el projecte l'hem de construir entre tots i totes i és de tots i totes. I, evidentment, no vaig participar de la direcció del partit i les decisions que en aquell moment es prengueren en la direcció, però sí continuava militant en el meu poble, en la meva comarca i en les òrgans del partit en els que continuava estant. I bé, la veritat és que evidentment tu te presentes en la voluntat de guanyar, però si les coses no eixen així, jo no he tingut mai la sensació de que hagi sigut mal per al nostre projecte, vull dir, les coses van com van i jo crec que n'hi ha que saber assumir la situació que hi ha en aquest moment i seguir treballant. Evidentment, jo en cap moment me vaig plantejar altra cosa que no fos seguir allà on al final els ciutadans i les ciutadanes m'havien posat que era de regidora de Bon Repòs i Mirambell, en aquell moment era candidata, era regidora de Bon Repòs i Mirambell i al poc de temps vaig ser alcaldessa de Bon Repòs i Mirambell, que també és un repte molt bonic i molt il·lusionador, i em vaig centrar moltíssim en la política municipal perquè en aquest moment era on tenia la meva responsabilitat i encantadíssima de la trajectòria que he dut endavant en la política municipal. O sigui que al final seria una qüestió de responsabilitat, per dir-ho així. Sí, evidentment. Jo mai he trobat que les coses siguen en contra d'una persona concreta, vull dir que per responsabilitat, evidentment, havia de continuar. No me vaig plantejar en cap moment d'abandonar, mai. O sigui, en cap moment me vaig plantejar, les coses no han anat com a mi m'agradarien o com jo havia pensat que podien anar, me'n vaig a casa. Me'n vaig a casa no, me'n vaig a seguir treballant per el nostre país, que és per a que jo me vaig decidir implicar en política. I aleshores no considerava que perquè el Congrés no hagués anat 2 vots a favor meu, tindria que deixar de treballar des del valencianisme polític, des de lo que en aquell moment tenia al meu abast, que era la política municipal, que en aquell moment era regidora, ja l'any següent vaig acabar sent alcaldessa de Bon Repòs i Mirambell. Ser alcalde del teu poble és molt bonic. És molt bonic i és un repte important. I molt il·lusionador. Igual que el repte que tens ara, que estàs de vicepresidenta de la Diputació, i jo volia fer-te una pregunta perquè crec que és una cosa que sempre coneguem més a través dels periodistes que no de les persones que esteu ahí. I te volia preguntar com és governar amb el PSOE, com és governar en un govern de coalició i també si veus més al PSOE com una amenaça o com un soci. A veure, jo vinc dels governs municipals. Jo en el meu poble he estat en l'oposició, he sigut alcaldessa i he governat amb el PSOE, evidentment. Sempre que hem estat al govern, hem estat en un govern de coalició. Jo el que sí que trobo és que és importantíssim que els governs de progrés estan funcionant majoritàriament i jo crec que en gran manera perquè Compromís estem ahí. Totes les coses que hem aconseguit canviar, ja no parle només ara que estem al govern de la Generalitat, al govern de la Diputació de València, ara ja al govern de la Diputació de Castelló, que de veritat, Amadeu, quan jo vaig entrar en l'any 99 de regidora a Bon Repòs i Mirambell, això era un somni que trobàvem que era impossible. Totalment. Absolutament impossible. Per a mi això era quasi un impossible, però era la qüestió de dir nosaltres estem així perquè considerem que podem aportar per al nostre poble, per a la nostra comarca. En aquell moment no somiàvem, ho somiàvem, però ho trobàvem molt difícil poder arribar a tindre representació a les Corts Valencianes. Imagineu el que és això, i ni moltíssim menys estar al govern de la Generalitat, tindre consellers. Això era un somni que ara és una realitat que hem de cuidar moltíssim. Però, clar, evidentment nosaltres venim de la cultura del pacte. Del pacte, en tots els pobles i ciutats on hem governat en coalició de govern, majoritàriament en forces progressistes, PSOE, Esquerra Unida, en Podem, en els Arrelsants. I jo el que sempre mire és que si avui estem adelantant i fem moltíssimes coses positives per millorar la vida de la ciutadania, que és per lo que nosaltres hem entrat en política. Jo no tinc cap dubte que tots els companys i companyes del bloc i de Compromís estem en política perquè volem millorar la vida de la gent, des de cada poble, des del més xicotet fins al govern de la Generalitat. I, evidentment,
totes les coses que hem avançat en educació, en medi ambient, en tema de benestar, si la gent de Compromís no estiguérem ahí, no el govern ha aconseguit. Aleshores, nosaltres, com venim de la cultura del diàleg i del pacte, serem capaços de governar en qui siga. Que tu ho veus més com un soci, com una oportunitat, no? Perquè al Home, final evidentment és una oportunitat. el resultat de l'aritmètica electoral és la que és. Evidentment, allò on l'aritmètica ens dona l'oportunitat de formar governs progressistes, jo crec que la gent de Compromís sempre tenim la voluntat de governar. Ens hem presentat a les eleccions en cada poble, en cada ciutat, per canviar la vida dels nostres veïns i veïnes i, evidentment, si entrem a governar sempre podem incidir més. I hem fet coses tan grans en aquests anys que estem governant i si tirem la vista enrere en els pobles on han estat els companys i les companyes del bloc i de Compromís, sempre les coses han anat molt millor que allà no han estat. Aleshores, jo crec que la nostra responsabilitat com a representants públics és governar allà on les forces progressistes ens donen aquella oportunitat. Molt bé, Maria Josep, la següent pregunta no te la vaig a fer jo, sinó que te va arribar per el mòbil. Així que mira el mòbil perquè hi ha algú que te vol fer una pregunta. Ai, mi madre. Vale, así. Hola, Teta. Bueno, ja sabem tots que tens una llarga trajectòria en el projecte de Compromís i aleshores m'agradaria que ens explicares quina és la cosa o les coses que més orgullosa t'han fet sentir en la teua trajectòria. La pregunta concisa. Qui és la persona? Bueno, puc ensenyar-ho. La meva germana Letícia me fa una pregunta que no ho sabia. Permeteu-me que m'emocioni una mica perquè veure-la així, per a mi... No és Rosalía, no? No és Rosalía, és Letícia Amigó. Doncs mira, Teta, això li vaig a contestar a ella i a tots i totes vosaltres. Una de les coses que... N'hi ha moltes, i no sé si seré capaç de sintetitzar-les, però una de les que em fa molt orgullosa és que ella, per exemple, estigui en política i que siga una companya més de joves i de Compromís, perquè Letícia va vindre a viure al País Valencià en 15 anys. Havia viscut sempre en Madrid o en Terol i la veritat és que vinguera a viure en 15 anys al País Valencià i que en tan poc de temps tinguera tan clar que era el nostre paper en el País Valencià i que hi havia que treballar i lluitar per la seva terra, perquè ella sempre s'havia sentit de l'Horta, i evidentment per a mi és una de les coses que m'ha fet sentir molt orgullosa haver pogut triar qualsevol altre camí i el triat este. Ella se va emocionar quan t'escolte dir això també, eh? Bueno, jo és que som aixines, som de làgrima fàcil les dos, aleshores acabarem emocionades, però bueno, és una de les coses que, si ho penses així, no ho esperava, per supost, i és de les que me fa sentir orgullosa perquè pense que anem pel bon camí. Però després hi ha tantes coses, mira, me fa sentir molt orgullosa quan pense en els companys i les companyes, que molts estan i altres ja no estan, que han treballat incansablement, sense perdre mai l'esperança, en cada un dels nostres pobles i ciutats, quan, el que jo te comentava abans, la possibilitat d'entrar a governar la Generalitat Valenciana o poder tindre un conseller o una consellera nostra era impossible, quan per a nosaltres era un somni tindre representació a les Corts o tindre representació a l'estat espanyol. Això era impossible, o a Europa, això era, no s'ho podíem ni imaginar. I clar, aquests companys i companyes sempre m'han fet sentir molt orgullosa, perquè jo recorde en el ple del meu poble, quan moltes vegades, això m'ho he sentit jo moltes vegades, dir-me, es que vosotros no gobernaréis nunca, en castellà, vos ho dic en castellà perquè m'ho diuen en castellà, porque la gente nos quiere. I jo sempre dia, temps al temps. I després que altres vegades m'han dit, ai, amigo, és una pena que tu estigues en el bloc, en bloc, en Compromís, perquè ahir no tens ningun camí, i tu aprofites i si estigueres en un altre partit segur que podries arribar on vulgueres. I jo sempre he contestat, jo estic on vull estar. I sempre pense... Crec que això és una cosa que mos han dit a tots, perquè a mi també m'han dit. Sí, claro, perquè pensen que no tenim cap futur en Compromís o en el bloc, vas perdent el temps ahí, no? Que no te claves en el PP o en el PSOE. Que tu eres molt més jove que jo i te ho han dit, doncs imagina quan jo tenia 30 anys. Quan el bipartidisme era el que imperava, d'alguna manera aquesta lectura la feia molta gent, no? Què fas ahí? I a més, hi ha gent que tampoc concebeix que te claves en política
per ideal, sinó potser per interès d'aconseguir alguna cosa. Efectivament, no pensen que estàs ahí perquè consideres que estàs on vols estar. Jo i aquests companys i companyes que han estat sempre on volen estar, alguns i algunes no han arribat a veure el que hem estat capaços d'aconseguir perquè hem estat capaços de transformar la nostra societat, que el nostre instrument polític, que comença sent l'UPB en el seu moment, el Bloc, Compromís, que hem evolucionat sempre escoltant a la resta, que crec que és molt important la nostra capacitat, que deia jo, de pacte, la nostra capacitat d'escoltar, la nostra capacitat de diàleg. Capacitat de suma. La capacitat de sumar, exactament, i de pensar que de vegades fer xicotetes renúncies per tal de poder arribar més lluny. I això per a mi és importantíssim, i si els meus companys d'abans em fan sentir, els meus companyes em fan sentir orgullosa, els meus companys joves, la gent jove que s'ha incorporat al nostre projecte, si m'emociona pensant en la meva setmana, m'emociona quan veig la cantera de gent jove que tenim en el nostre partit. Vos dic en sèrio, Amadeu, que jo, si una de les coses que m'ha fet aguantar tants anys és perquè quan mirava endavant veia que hi havia moltíssima gent molt vàlida, com tu, per exemple, que te sumaves a aquest projecte, i jo pensava, si gent com ells se sumen, serà perquè anem pel bon camí. I això també m'ha fet sentir molt orgullosa. I ja quan hem arribat a poder prendre decisions importants en el govern, per a mi un dia molt important va ser quan vam aprovar la llei de protecció de l'horta de València. Jo he lluitat moltíssim. Un dels moviments pels que jo sempre he estat en Per l'Horta, vaig ser sòcia fundadora de Per l'Horta. Per a mi era importantíssim el cuidar el nostre territori i veia que era impossible lluitar contra la política del taulell del Partit Popular, i quan jo vaig estar aquell dia en les Corts i varen aprovar aquella llei, me vaig emocionar tantíssim pensant en mon pare, també, vull dir que coses que dus ahí tota la vida, o quan van aprovar la llei de les persones LGTBI, aquest tipus de coses, o el dia que van guanyar les eleccions en el 2015. Per a mi aquell dia vas plorar tantíssim, de tantíssima alegria, jo que m'emocione fàcilment, imagina't aquell dia, perquè era com volen dir... Era com quan te toca la loteria, no? No, bueno, molt més que si me toca la loteria, perquè ja no era una qüestió de resistència, que per a mi sí un pou ho havia sigut. Un pou de dir, m'he resistit perquè, clar, el meu poble, i aquest dia també va ser important, però clar, a mi quan m'han dit la ciutat de València, les Corts Valencianes, i clar, després quan hem estat capaços d'arribar a tindre la Conselleria d'Educació, això era un somni, educació i cultura, per a nosaltres que hem lluitat sempre tant per la nostra llengua, per la nostra cultura, que un company nostre, com Vicent Marsà, sigui el conseller, doncs, evidentment, per a mi va ser un somni que em fa sentir molt orgullosa. Aleshores, a mi em fan sentir molt orgullosa els meus companys i les meves companyes que ja no estan, els que venen, del passat, i ahir, sempre quan pensen els que ja no estan, encara està, però per la seva malaltia no puc gaudir-ho, Vicent Agüir, que va ser alcalde de Meliana, quan encara no teníem alcaldiessa en cap lloc, Vicent estava ahí com a puntal de la nostra comarca, i pense molt en ell, perquè no ha pogut tampoc gaudir dels nostres èxits, i em fa sentir molt orgullosa la gent que ve darrere. Això em fa sentir molt orgullosa i moltíssimes ganes de seguir lluitant perquè trobo que anem pel bon camí. I este camí, cap a on ens du? On està el Bloc i on està Compromís ara? Tu com ho veus? A veure, jo... En quin moment estem? Jo trobo que el Bloc i Compromís estem en un moment que mai hauríem somiat. Vull dir que estem en un moment importantíssim perquè estem sent capaços d'influir políticament en les institucions on fa anys pensàvem que no podíem influir. Abans, més enllà de la política municipal, ens semblava quasi un impossible. I, evidentment, ara estem aconseguint canviar la vida de la gent en molts àmbits i influint en polítiques importantíssimes en economia, en cultura, en educació, en medi ambient, que entenem que estem en el moment de fer passos importants. I jo crec que el valencianisme polític està en un bon moment, que evidentment cal cuidar-lo, cal anar sempre, el que hem comentat ja, sumant i escoltant. Jo crec que és molt important que no ens centrem només en la gestió de govern i que deixem d'escoltar a la societat. Perquè sí que és cert que la responsabilitat que tenim ara de governar a totes les institucions potser es despista a vegades un poc del fet d'escoltar i de sumar gent que se puga unir al nostre projecte perquè estem més capficats en la gestió. És important que la gent del Bloc i la gent de Compromís tinguem en compte que això no ho podem perdre de vista.
Jo un crec... poc el contacte en el carrer, vols dir? Efectivament, el contacte en la realitat, que potser quan no estaven governant les institucions era més real. És cert que en els pobles sí que hem estat governant, però clar, no és el mateix la política municipal que quan passes a la política... Jo estic ara de vicepresidenta de la Diputació i ens passa que a vegades la gestió del dia a dia perd un poc el contacte en la realitat. I jo crec que és important també, i crec que el Congrés del Bloc ens servirà un poc també per a que prenguem contacte en la realitat per tal que a nivell organitzatiu i polític puguem traslladar també al nostre partit aquesta ferramenta. Hem d'aconseguir que el nostre partit siga la ferramenta per a donar resposta a totes les necessitats que té la societat, que anem adaptant-nos, perquè evidentment ara parlem d'emergència climàtica i fa uns anys no parlàvem d'aquestes coses, per exemple, parlàvem d'unes altres. Aleshores és important que no perdem de vista aquest contacte amb la realitat i hem de continuar sent fonamentals per al govern que estem sent-ho, perquè evidentment jo crec que moltes de les coses que hem aconseguit canviar, totes aquestes coses que vas anomenar, totes les lleis que estic segura que si Compromís no hagués estat al govern, no crec que foren una realitat. Com a mínim no serien iguals. Igual segur que no, estic absolutament segura que no, perquè els companys i companyes que han estat ahí jo sé que són valentes i valents i han treballat des del sentiment, des de sentir-ho de deberes, vull dir, perquè ho portem en l'ADN, crec jo, i aquestes coses les fem moltíssimes, emocionem encara, imagina't, parlem d'aquestes coses i plorem, imagina't. I este congrés que ha de servir per afinar aquest instrument, tu saps que n'hi ha com una idea que sobrevola totes aquestes setmanes que ja s'ha començat a ficar en marxa, que és la idea de la refundació, de si el bloc s'ha de refundar o no. Tu què opines al respecte? A veure, jo el que opino és que evidentment el bloc s'ha d'adaptar a la realitat que tenim. Jo no sé si s'ha de dir-li refundació o ja més X. El que sí que hem de fer és que el bloc i també Compromís, evidentment, ens hem d'adaptar a la realitat que ara tenim. Ara som un partit de govern. Fa anys, és cert que l'últim congrés portàvem un any, no arribava un any en el govern, les coses canvien. Jo crec que ara hem d'adaptar-nos a la realitat actual que tenim, que som un partit de govern, un partit que estem influint en aquelles decisions que prenim com a govern en la vida dels valencians i de les valencianes, i a la vegada ens ha de servir també aquest congrés per a no perdre aquesta perspectiva que t'he dit abans del contacte amb la realitat i que no hem de perdre mai aquesta vocació de sumar, aquesta vocació d'escoltar, aquesta vocació de créixer, sempre sumant a totes aquelles persones que tinguen inquietud per tal de fer gran el valencianisme polític. I pense que li podem dir com vulguem, però que hem d'adaptar-nos i fer del nostre partit un instrument potent per tal d'arribar a solventar la problemàtica de la nostra gent. La gent ens ha de percebre com un instrument capaç d'ajudar-los a millorar la vida, el seu dia a dia. I útils. Efectivament, han de ser un instrument útil i no hem de perdre mai aquesta perspectiva que a vegades en el dia a dia estem, el que te comentava abans, capsificats en la gestió i ens oblidem a vegades d'atendre coses que abans li prestàvem més atenció. Crec que aquest congrés ens servirà per a reflexionar al voltant d'això, que no hem de perdre mai el contacte amb la societat. Moltes vegades vull dir, un partit polític és la militància, és la marca, és les idees que n'hi ha darrere, també són els lideratges. Jo fa no molt parlava amb un company del Partit Socialista de l'Ajuntament i ell em preguntava coses de Compromís, perquè ja saps que Compromís és un poc difícil d'entendre, no? Som així com una cosa un poquet complicada d'entendre, però ell sí que coneixia prou gent del bloc i tal. Llavors ell me feia la reflexió i me deia, jo tinc la sensació de que les cares visibles de Compromís són majoritàriament d'iniciativa i que en el bloc presteu més atenció a la gestió que a la generació de lideratges. Tu creus que a mi me va fer pensar, tu creus que aquesta reflexió és encertada? Tu creus que el bloc ha de prestar més atenció a crear lideratges forts? Perquè al final el lideratge suma sempre, no? Arrossega. Jo és que, a veure, no sé qui te faria aquest comentari, però jo penso que els lideratges naixen o eixen del treball, del bon treball que estan fent els nostres companys i companyes. Evidentment, una persona que no treballa bé no pensa que ningú el pugui considerar mai un líder,
però jo crec que nosaltres tenim moltíssims companys i companyes del blog, m'estàs preguntant en aquest moment, que són líders ja, capdavanters en la tasca que estan fent, i jo què sé, he nomenat al conseller, tenim el síndic, tenim els companys i companyes en les Corts Valencianes i en altres llocs. La nostra Àgueda Micó, vull dir-te que jo pense que tenim persones molt potents al capdavant de lo que, com a blog, vull dir que sí que existeixen, que tinga més o menys, clar que Iniciativa també té gent que són líders fantàstics, però jo crec que els lideratges se forgen a base del treball i la gent jo crec que valora moltíssim els companys i companyes que estan ahí treballant bé i jo crec que en tenim uns quants. Tu te veus com una lideressa del blog en els pròxims anys? Jo ja tinc una edat, jo me veig sempre al costat del meu poble, vull dir, jo sempre he estat molt implicada en política municipal. De fet, no m'he deslligat mai de la política municipal perquè tu saps que per a ser vicepresidenta de la Diputació has de ser regidora del teu poble. I jo continuaré estant allà al costat del projecte sempre. I, evidentment, mai he sigut una persona de pensar en individual. Sempre m'ha agradat molt estar allà on m'han demanat els meus companys i companyes i això ho he fet així. I la veritat és que estaré allà on el nostre projecte pense que he d'estar, però que evidentment crec que sí que tenim moltíssima cantera del gent molt bona i és qüestió de que mirem un poquet. Vull dir que jo crec que és qüestió de que mirem un poquet al nostre voltant, que hi ha gent fantàstica. I jo sempre a disposició, que no pot ser d'una altra manera, del blog, de Compromís, del nostre projecte i a treballar el que faci falta. Bueno, m'agafa això com un sí, perquè te deixes la porta oberta. Bueno, a veure, jo mai he dit que no quan m'han fet una proposta que crec que he pogut dur endavant. Vull dir, jo, en el seu moment, me remunta a l'any 99, que va ser quan jo vaig començar. Jo vaig començar dient, vale, sí, per a omplir la llista. No sé si anava a d'entrar al número 6, vaig acabar anant al número 1, perquè la gent del meu col·lectiu van decidir que era millor candidata jo, i vaig acceptar. Quan m'han proposat qualsevol altra cosa que he pensat que podia fer bé, evidentment sempre, quan tu te presentes, dius, vale, vaig a presentar-me a diputada provincial, te tenen que triar els teus companys i companyes regidors i regidores, i sempre que m'han animat els companys del meu voltant, m'han dit, amigo, presenta't perquè pensen que pots fer-ho bé, doncs jo he donat un pas endavant si he considerat que podia. He sigut presidenta de la Comissió de Garanties del nostre partit, per exemple, jo tinc formació jurídica i també pensava que en aquest moment podia aportar alguna cosa a la Comissió de Garanties i vaig donar aquell pas. No m'ho he plantejat mai, Amadeu, però és que jo mai m'he plantejat què vaig a fer, saps? Vull dir que no m'he plantejat mai, perquè què significa ser un líder? No, volia que m'ho explicares tu. Què significa ser un líder? Jo, vull dir, si ser un líder és ser el candidat a la presidència de la Generalitat o ser la candidata a l'alcaldia de Bonrepòs i Mirambell. És que no sé, vull dir... Sí, bueno, al final això són el lloc en el que estàs, no? Efectivament, vull dir, no sé si exactament, perquè jo crec que n'hi ha moltíssimes persones que potser no són líders nostres o per a mi han fet una tasca de líders on han estat que potser no han sigut mai candidats a res i potser no ho són, perquè no és la seva vocació, saps? Vull dir, potser no volen ser candidats a res i són líders en la tasca que fan, potser de darrere. També tenim companys i companyes que no els agrada mai figurar en una llista electoral i estan fent una tasca que sense ells i elles tu saps que no estaríem així. No seria possible. Aleshores, per això jo a vegades me plantejo, no sé, jo m'he sentit líder del col·lectiu del meu poble durant molts anys. En un moment donat vaig decidir que no volia continuar sent jo la candidata i li vaig cedir el lideratge a la meva companya Rosella, que entenc que també és una líder nata, i vull dir, tenim molts, en cada poble i ciutat tenim un líder que està allà al capdavant dels nostres projectes i tenim molts companys i companyes que jo crec que poden arribar on vulguin. Maria Josep, estem ja acabant. L'última pregunta que queda és un poc mirant cap al futur. Tu on veus el valencianisme d'ací 10 anys? Jo, d'ací 10 anys, i a més quan pense on hem arribat, estic absolutament segura de que serem decisius en totes les institucions i que a nivell de País Valencià serem decisius en el govern de la Generalitat, estarem en les Corts, mos veig més potents en l'estat espanyol. Sí. Jo crec que ho anem a aconseguir, Amadeu, perquè nosaltres estem, vull dir,
som gent de resistir i som gent de resistència, sabem que ahir tenim una tasca important que fer, igual ho hem de repensar també en aquest congrés nostre, de quina manera serem capaços de que la gent sàpiga que de la mateixa manera que ens deixem la pell en el País Valencià, l'anem a deixar per els valencians i les valencianes a Madrid i la deixarem en Europa i allà on estiguem. I pense que d'ací 10 anys el que tindrem serà un partit més fort, més potent, si som capaços de continuar il·lusionant a la gent per a que confie en nosaltres per a defensar els interessos dels valencians i de les valencianes i tenim que anar consolidant-nos. I 10 anys no són res per a un projecte polític. 10 anys no són res. I sempre, clar, passen volant i sempre a lo millor no estem en la mateixa situació que ara, passarem moments millors i pitjors, però hem de ser capaços de pensar que som un instrument absolutament necessari per al nostre país i per a la nostra gent. Entonces, més il·lusió, tanquem en això, més il·lusió per a ser més forts i per a continuar defensant els interessos dels valencians i les valencianes. La il·lusió no l'han de perdre mai. Si algun dia deixem d'il·lusionar-nos i deixem d'emocionar-nos, crec que és el moment d'anar-se'n a casa. Vull dir, quan un dels nostres companys o companyes considera que ha perdut la il·lusió i la capacitat d'emocionar-se, pues, potser ha de pensar en anar-se'n a casa. Però jo crec que la gent del blog, la gent de Compromís, som gent de pedra picada. De pedra picada i que sabem que el camí és llarg, però tenim moltíssima voluntat de recórrer-lo junts i juntes i jo estic encantadíssima de quan mire enrere de lo que he viscut i quan mire cap endavant de lo que pense que quan jo ja no estiga seguirà estant ahí. Pues, Maria Josep, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I fins la pròxima. Efectivament.